Hola, sóc el Joan Anton Català, sóc divulgador científic i avui us voldria explicar l'origen de l'aigua a l'univers i a la Terra. Quan es va formar l'univers, fa 13.800 milions d'anys, amb això que anomenem Big Bang, no hi havia elements químics, tot això que ens forma i que forma els planetes i que forma els arbres i que forma els gats o les papallones. Tot això no existia. El Big Bang, en aquell moment, a l'univers, va crear només un parell dels elements químics que existeixen a la natura. I tot el demés ho han fet les estrelles. Les estrelles, aquestes enormes boles de gas que hi ha al cel, i que el Sol, per cert, és també una estrella, el que fan a dins, a milions de graus de temperatura, és crear elements químics. I així, per exemple, han creat el carboni de les nostres cèl·lules, o l'oxigen que respirem, o la plata i l'or dels vostres anells. Tot això està fet dins de les estrelles. Recordeu aquella frase que diu que som pols d'estrelles? Doncs és cert. Tot el que veieu al nostre voltant són petits fragments d'estrelles. Les estrelles viuen i moren, i en el moment en què moren alliberen tot aquest material cap a l'espai. Entre tots els elements que les estrelles han creat i han enviat a fora a l'espai, n'hi ha un que és molt important per nosaltres, que és l'oxigen. Com sabeu, l'oxigen es combina amb l'hidrogen per fer l'aigua. I aquest enllaç entre oxigen i hidrogen és molt freqüent, és molt fàcil, perquè tant oxigen com hidrogen tenen tendència a combinar-se. Per tant, la conclusió és que l'aigua, com a tal, és força abundant en l'univers. Evidentment, com que l'espai està molt fred, aquesta aigua que hi ha en l'espai normalment es troba en forma de gel. Ara anem a veure com es va formar la Terra, el nostre sistema solar, i ens hem de remuntar fa 4.600 milions d'anys. Us heu d'imaginar un enorme núvol de material, part d'aquest material l'havia alliberat generacions anteriors d'estrelles que havien viscut, i aquest material comença, per gravetat, a girar sobre ell mateix, i en el centre d'aquest gran núvol, d'aquest gran disc, es comença a formar el jove Sol, la jove estrella que comença a brillar. I tot el material que sobra, que no ha format el Sol, comença a girar, s'aplana, forma un disc que comença a girar al voltant d'aquest Sol. El que hi ha en aquest disc són petits fragments, objectes molt fins, de menys d'un mil·límetre, molt secs de grandària, que comencen a agregar-se. I primer aquests granets de sorra formen pedretes, que després per xocs entre elles formen pedres més grans i aquestes acaben formant roques. En aquells moments el sistema solar és un caos, tot xoca contra tot. Però en aquest disc hem de diferenciar dues regions molt importants, la interna i l'externa. La interna, que és la que està més propera en aquest jove Sol, té molt poc contingut d'aigua. Per què? Perquè allà fa molta escalfor, molta calor, i a més la radiació del Sol, d'aquest jove Sol, ha escombrat tots els gasos, i en aquell moment l'aigua en aquesta part interior del sistema solar està en forma de gas, de vapor, els ha escombrat cap a fora, i llavors hi tenim la part exterior del sistema solar, que és on s'ha anat acumulant tots aquests materials volàtils, aquesta aigua que ha estat escombrat de la part interior, i en allà, a temperatures molt més fredes, l'aigua abundant està en forma de gel. Aquesta és la raó per la qual els planetes que es van formar en aquesta regió més externa, com els nostres grans planetes gasosos, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú, però també molts dels satèl·lits d'aquests planetes són molt rics en aigua, tenen molta més aigua que la Terra. Què li va passar a la Terra? Doncs la Terra, que es va formar a la part interna del sistema solar, aquests objectes que anaven col·lisionant, que anaven xocant i que anaven formant la Terra, apenes tenien aigua. Llavors, d'on ve tota aquesta aigua que tenim amb els oceans, en els mars, amb els rius? Doncs va passar una cosa excepcional, espectacular, que és que Júpiter i Saturn, que ja s'havien format en aquesta regió externa, es van moure, van migrar cap a la part interna del sistema solar, i en aquest moviment que van fer van arrossegar un munt d'objectes, de grans asteroides, de grans roques, que existien en aquesta part externa del sistema solar i que eren rics en aigua, i els van arrossegar i els van enviar cap a la part interna del sistema solar com si fos una pluja de grans objectes que va caure sobre els planetes interns del sistema solar. Clar, ja s'estava formant la Terra, encara no estava del tot formada, i de sobte li arriben aquests objectes que venen rics amb aigua i comencen també a xocar, la Terra es comença a carregar d'objectes que li porten a l'aigua. I així és, fixeu-vos com l'aigua arriba a la Terra. És un regal. Si no hagués existit aquest moviment dels planetes grans del sistema solar i haguessin enviat
objectes de la part externa cap a la part interna, el nostre planeta apenas tindria aigua. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, ja sabeu que em podeu seguir per xarxes socials, tant al Twitter com al meu web, aquí teniu la informació. Cuideu-vos molt, fins la propera, adeu!